trobem avui inaugurant l'obra d'Isaac Cordal, Refugis del Pensar, que s'integrarà dins el circuit d'obres de patrimoni ja artístic que té la universitat i formarà part de l'itinerari Art Track, que té com a objectiu obrir les nostres obres d'art tant a nivell intern com a fora. L'obra de Cordal té un punt inquietant. És una obra pensada per fer-nos sentir una mica incòmodes i, de fet, això enllaça molt bé amb la idea de que la universitat sigui un espai de reflexió i un espai de pensament crític. Per mi, la seva obra retrata moltes situacions, fabrica instal·lacions que et posen de front amb el que hem fet aquests últims 50 anys, que és exhaurir els recursos del planeta, malmetre la naturalesa, fer-la pràcticament inevitable pel futur. La força interrogadora que té aquesta obra és fruit de l'ànima de l'artista, no? Però d'alguna manera aquests homenets que estan abstrets amb ells mateixos, com si el temps s'hagués aturat, tenen un punt d'inquietant, de misteriós, que s'extén al paisatge que els envolta. Segurament et fa pensar en blanc. Jo crec que segurament aquí és on està la capacitat interrogadora que té. Aquesta síntesi entre aquestes personetes que hi ha allà i el paisatge que les envolta. La biblioteca és una trinxera silenciosa davant del món. Un refugi per retrobar-nos amb nosaltres mateixos a través dels seus llibres. Tot allò que veig des de la meva finestra són edificis, els fonaments dels quals són paraules. No hi ha millor espai per reflexionar sobre la intempèrie de la modernitat que una biblioteca on aixoplugar-se, un refugi davant del setge del present continu. Habitar en els llibres.